Estem així en la fira i l'objectiu d'esta tercera fira de l'Estoc és dinamitzar encara més el comerç de Bétera. El fer la fira de l'Estoc és en el punt del mes de febrer, on ja està rematant l'hivern, i abans de que vingui la temporada de la primavera, poder que els comerços tiren fora, o sigui, puguen vendre tots els estocatges que tinguin. De participants són 40. S'ha augmentat de la segona edició a esta tercera, s'ha augmentat crec que en 20 carpes més, o sigui que vol dir que n'hi ha que això va bé i que ens necessiten accions d'aquest tipus per a poder dinamitzar el comerç i donar a conèixer el comerç de Bétera. Les expectatives són molt bones, primer, sobretot per el cap de setmana en unes temperatures tan agradables que anem a tindre, i després perquè el comerç, estem a primers de mes, la gent té més possibilitat d'adquisició, de comprar, y están ficando unas ofertas desde luego envidiables y muy buenas. Es el primer año que vengo, me parece muy interesante porque hay muchos descuentos y me ha llamado la atención que todo el mundo esté unido en esta cosa común, ¿no? Que es muy buena. Y aquí en esta tienda en concreto me encantan estos pájaros, que voy a obtener ahora uno, que se llaman ninfas y que dado que no tengo nunca tiempo no las puedo ver, y hoy sí.